aquesta unanimitat, doncs esperem doncs poder-la mantenir ara i al final. Alfons García serà per tercera vegada el cap de llista del grup municipal del PSC a les properes eleccions del 26 de maig de 2019. Així es va decidir a la votació que va tenir lloc aquest dimarts a la tarda a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant, on es van reunir militants i simpatitzants del partit. Així, a l'acte es va formar la taula amb el Germán Garcés com a president i el Frederic Escoda com a secretari, i es va votar Alfons García, únic candidat que es va presentar, amb un resultat de 6 vots a favor per part dels simpatitzants i 12 vots a favor dels militants. Continua sent la nostra aposta l'Alfons, el nostre alcalde, perquè creiem que és un projecte que sempre continua mirant per als nostres ciutadans i que continua representant el que som nosaltres, no? El PSC d'aquí, del municipi, la nostra agrupació. Llavors, en el dia d'avui estem aquí per donar-li recolzament i evidentment per votar que sigui alcaldable l'Alfons. Per la part del PSC, com sempre, intentem mirar per als ciutadans i la nostra aposta continua sent una aposta socialista, una aposta socialdemòcrata per als ciutadans i mirar per el bé del benestar social. Alfons García va recordar en el seu Parlament que la primera legislatura van apostar pels serveis socials i assistencials, la segona l'han dedicat més a temes culturals i educatius i la tercera la volen dedicar als equipaments esportius i a la diversificació econòmica. Ho fem amb una gran il·lusió perquè entenem doncs, que hem fet un treball previ d'una forma que hem fet d'acord amb uns principis i hem fet d'acord amb també uns valors i això també ens ha pogut donar uns resultats i una visibilitat i entenem doncs, que aquesta candidatura doncs, pot tindre una acceptació entre la societat del nostre municipi i esperem que així sigui de cara a les eleccions del maig. En aquest temps hem estat capaços de conèixer millor les administracions per dintre, totes la nostra, la local i les superiors. Tots som conscients de que moltes vegades els projectes no van als ritmes que la gent del carrer pensem que creiem que s'haurien de fer, perquè les administracions bon, són garantistes i per tant han de respectar els terminis, han de donar peu a que hi hagi una participació, una exposició pública, etc. Però malgrat això estem satisfets perquè hem estat capaços de tirar endavant projectes importants per al nostre municipi i esperem continuar-ho fent. L'acte va comptar també amb la presència del secretari general del PSC al Camp de Tarragona i l'alcalde de la Canonja, Roc Muñoz, i la diputada al Parlament de Catalunya, Rosa Maria Ibarra. Del Parlament, si baixa més, ja no sé...